Això que veus serà part d'un curtmetratge de l'11. La companyia teatral La Saboira hi participa amb aquesta escena que s'ha gravat avui als jardins de l'Horta del Rei de Palma. Els protagonistes són actors i actrius amb discapacitat visual. El projecte està integrat per 11 agrupacions de teatre de tot l'estat. Bon vespre. El darrer cap de setmana d'abril acaba amb més d'un centenar d'actes obertes només a Palma per infraccions de la normativa anticovid. Les més greus són el tancament d'aquest bar i la intervenció de dues festes il·legals. En total, s'han proposat 133 sancions, 84 divendres i 49 dissabte. El balanç d'avui diumenge encara no ha transcendit. I continua la desescalada a les Illes. A partir de demà s'amplia l'horari de les terrasses. A Mallorca i Eivissa, entre dilluns i dijous, podran reobrir a les 8 del capvespre i fins a les 10 del vespre. En el cas de Mallorca i Eivissa, també de dilluns a dijous es podrà mantenir l'activitat a les terrasses de manera ininterrompuda des de l'hora d'obertura i fins a les 10 i mitja del vespre. I aquest que veus són els primers turistes que arriben a Caladoc. 7 mesos després de tancar aquest nucli turístic mallorquí comença a despertar. Des d'aquest cap de setmana i fins a finals de mes de maig, una desena d'hotels obriran les portes. Els hotelers calculen que no superaran, però, el 20% d'ocupació. I revés judicial per al decret de la Posidònia. El Tribunal Superior de Justícia de Balears ha tombat 3 apartats de la norma autonòmica aprovada el 2018. La sentència obre la porta a revisar les sancions imposades des que va entrar en vigor el decret. El conseller de Medi Ambient, Miquel Mir, diu que la decisió del TCJB no canvia res i insisteix que continuaran sancionant com fins ara. Trobat mort un ancià de 91 anys que ahir a Hora Baixa va desaparèixer a la zona de Calagüe a Capdepera. Un agent de la policia local ha descobert el cos avui de matí en aquesta àrea boscosa. Es desconeixen de moment les causes de la mort. I mireu bé això que ara vos mostrarem. El Museu de Menorca no ho havia mostrat mai. Són peces de la vaixella dels mariners del mercant púnic d'Eivissa que s'enfonsa a la costa de Sant Lluís a principis del segle IV abans de Crist. Ara el museu les treu a exposició per primera vegada. Després vos contarem per què.